Les mesures preventives són l'eina fonamental que tenim en aquest moment per intentar aturar l'epidèmia. Unes, òbviament, són organitzatives, correspon a les autoritats i a Salut Pública fer les recomanacions que toquin, però altres són individuals. I aquí voldria parlar d'aquestes individuals. O sigui, sense tenir la por de que tota conducta és irracional i tot ens va en contra i tots ens morirem, que això no és cert, sí que és cert que a vegades veiem coses que no són adequades. O sigui, la massificació, fonamentalment, en llocs tancats, del tipus que sigui, esportiu, de lleure, de discoteca, de religió, això, òbviament, s'ajunta amb moltes coses en contra. La no renovació de l'aire, la proximitat de la gent i, sovint, la no utilització de la mascareta. O sigui, hi ha unes coses que clarament s'han d'evitar. I ara hem posat el foco amb l'oci nocturn i les discoteques i els bars de matinada. Doncs mira, probablement aquí és on més en cura s'ha d'anar. Però després s'ha vist cada cop més que és molt important la ventilació dels llocs, que independentment de que hi hagi mascareta o que hi hagi distància, en llocs tancats, algo tan senzill com ventilar, encara que hi hagi l'aire condicionat posat o encara que hi hagi la calefacció a l'hivern posada, ventilar serà obligatori, gastarem més llum, més energia, però és imprescindible. Nosaltres també podem mantenir la higiene de mans com algo important. Al començament tothom anava rentant-se les mans contínuament, ara ja veus que no. O sigui, aquestes mides decauen, o sigui, s'ha de fer una insistència, no en culpabilitzar la gent que no ho faci, sinó en recordar els avantatges de fer-ho. I, per altra banda, protegir la gent gran, o sigui, evitar al màxim les visites innecessàries a la gent gran, clar, el que sigui necessari perquè puguin menjar bé, perquè tinguin el que s'ha de comprar, perquè tinguin companyia de tant en tant, és evident, però probablement altres celebracions més familiars doncs es podran esperar una temporada.